Us presentam Mate Fàcil amb Edició Balear. Estan davant d'una nova manera d'entendre les matemàtiques a primària a les Illes Balears. Matemàtiques clares, actives i a l'abast de tothom. Construïm les bases matemàtiques del futur amb una proposta que acompanya, motiva i fa créixer l'alumnat des de la comprensió i l'experiència. Mate Fàcil és el projecte curricular de matemàtiques en edició balear per a nins i nines de primer a sisè de primària, pensat perquè l'aprenentatge sigui visual, progressiu, significatiu i profund. Un projecte que aposta per unes matemàtiques constructives i indagatives, on l'alumnat no només resol, sinó que explora, descobreix i entén. Aquest quadern és per a tercer. Des del primer curs, el material s'adapta a la realitat de l'aula. Activitats dissenyades amb enfocament Active Learning que fomenten la participació, la reflexió i el treball actiu. L'objectiu és clar, que cada alumne construeixi uns pilars matemàtics sòlids, desenvolupant autonomia, pensament crític i seguretat en el seu aprenentatge. Mate Fàcil posa el focus en allò essencial, una estructura matemàtica clara, coherent i ben seqüenciada, completament alineada amb el currículum de les Illes Balears. Cada nivell incorpora una proposta equilibrada que combina càlcul mental i càlcul escrit, resolució de problemes, raonament i estratègia, geometria i pensament espacial, activitats d'indagació i descoberta. A més, el projecte facilita la tasca docent amb recursos que permeten una aplicació pràctica i flexible a l'aula. A sisè de primària, el projecte inclou una carpeta específica d'avaluacions generals de sistema, pensada per preparar l'alumnat amb seguretat i rigor davant els reptes finals d'etapa. El material físic es combina amb una mirada pedagògica actual, garantint un equilibri entre metodologia activa i estructura sòlida. Amb Mate Fàcil, acompanyam cada alumne a entendre les matemàtiques, gaudir-les i aplicar-les amb sentit. Mate Fàcil, una manera d'aprendre, entendre i viure les matemàtiques.